Bon dia, mainada. El que farem en aquest exercici serà que hi hagi el gatet i un altre personatge, una a cada punta, vagin cap al centre i surti un cor. I podem dir fins i tot que diguin alguna cosa, d'acord? Guaiteu. Començarem amb el gatet. Primer de tot, esdeveniments. Quan es clicqui la bandera verda, les dues que farem anirà a un punt, sí? Aquí. Aquest gat potser és una miqueta massa gran, per tant, aquí sota, el personatge, que li podem posar gat, la mida posa el 100%, doncs li posarem el 70%. I veureu com es torna més petitet. Aquí. Molt bé, ja tenim el gat a la mesura que volem. Molt bé, doncs fem que vagi directament en aquest punt on estem. D'acord? Molt bé. I volem que el gat faci un meu d'un principi, però quin? El tocar el so meu fins que acabi o iniciar el so meu? Doncs inicia. Per què? Perquè si fem aquest d'aquí dalt, què faria? Agafaria i fins que no acabi de fer el so meu no començaria a lliscar. D'acord? Per tant, direm inicia el so meu i després direm que es dirigeixi, que llisqui durant un segon fins a una posició, que serà aquesta. Estem a 1131, doncs aquí. Ves a un segon. Aquí, i aquí, perquè no pugi, també hi posarem menys 131. Molt bé, ho podem provar? Aquí, veieu? Ho ha fet. Si haguéssim clicat aquest altre, fixeu-vos bé, si haguéssim fet aquest fins que acabi, com us he explicat, ho faria diferent. Mireu. Veieu? No és el que ens interessava, només volia que ho veiéssiu. I això, fora cap aquí. Molt bé, el gatet ja el tenim. Què farem ara? Doncs ara afegirem un altre personatge. I afegirem un personatge, i a mi hi ha un que m'agrada molt, que té els cabells així molt xulos. A veure on està... aquest d'aquí, en Giga Walking. Molt bé, ja tenim en Giga aquí, però és molt gran, oi que sí? Doncs aquest el posarem més o menys a 60 de mida. Sí, més o menys com el gatet, oi que sí? I el posarem aquí. Però mireu, està girat. Oi que està girat? Per tant, si anem a vestits, volem girar-lo cap a l'altre cantó. Doncs mireu. Això són animacions, encara no les toquem. Vinc aquí i li dono la volta horitzontalment. I ja puc tornar a l'inici. Molt bé. Doncs, comencem. Esdeveniments, quan la bandera verda es cliqui, direm que situï en aquesta posició, ves a X, Y, aquí així, molt bé, i que després durant 2 segons també llisqui cap a una posició. Per tant, et posarem menys 145, et posarem aquí davant, i aquí també hi posarem 145. Sí? Molt bé, ara provem com funciona això. Molt bé, han vingut. Podem posar-ho 3 segons, perquè... I el gatet també uns 3 segons. Tornem a aquest bitxo, engegar un walking. Ui, no, millor 2 segons, oi que sí? Abans ho he deixat amb un. És qüestió d'anar experimentant. Molt bé, perfecte. I ara farem que faci un so. I això serà més divertit perquè començarem ja a gravar sons. So. I direm, inicia el so, pop, no. Si jo ara aquí faig aquí doble clic, mireu. Però no. Mireu. El connecto i li dic enregistra. I ara puc gravar. I diré bon dia gatet, mireu. Bon dia, gatet! Fixeu-vos bé. Bon dia, gatet! Molt bé.
aquest trosset no vull que senti, doncs agafo això i ho porto més cap aquí. I ara... Bon dia, gatet! Perfecte, i el beso. I de nom, recording one, doncs no. Li poso bon dia, gatet. Perfecte, i torno el codi. I d'aquí li canvio el pop per bon dia, gatet. Fixeu-vos bé. Bon dia, gatet! Molt bé, i ara farem que surti un cor. Doncs vindrem a un nou personatge i buscarem un cor. Podeu fer un cor, una estrella, és que, no sé, que la gent s'estimi està molt bé, no? Doncs vinga, va, el cor. I aquest cor és molt gran, d'acord? Podem fàcilment canviar-li la mesura a 25. I el deixarem aquí. Però si ara cliquem, què passa? No, volem que el cor... Bon dia, gatet! Volem que el cor apareixi de cop. Per tant, amb el cor seleccionat, anem a esdeveniment, quan la bandera verda es cliqui, aspecte, i en aspecte podem dir que amaga't. I després, mostra't. Però no l'enganxem encara. Per què? Perquè haurem d'esperar uns 2 segons. I control. Aquí, espera un segon, doncs no. Direm que esperi 2 segons. Molt bé. Doncs ara farem això. Bon dia, gatet! Ja el tenim. I ara que ja sabem girar els personatges i ja sabem afegir sons, el següent dia començarem a fer ja activitats interactives. Fins ara, el que hem fet és que s'executa un codi, arriba fins al final i s'acaba. I potser ens interessa que continuï i ens faci cas. Si toquem alguna tecla, serà el que farem en el següent exercici. Espero que us hagi agradat molt. Adeu!